Hola, voraleigüins i voraleigüines. Volíem comentar cosetes sobre l'aixeta. Voralaigua és un grup que vam sorgir ara fa un parell d'anys, fruit d'un mecenatge de l'aixeta, precisament, dels nostres amics del Poni Pissador. I nosaltres hem obert una aixeta no fa gaire i pensem que seria una bona idea explicar una miqueta de què es tracta això. L'aixeta és una plataforma de micromecenatge en la qual els artistes ofereixen diversos camps de mecenatge per a la gent que els vulgui recolzar, donar suport perquè puguin portar a terme les seves obres, les seves activitats, com a músics i com a artistes. I nosaltres ens hi vam adherir i volíem animar-vos a que us feu mecenes des de la quantitat més petita, però no per això menys important, fins a la quantitat que vulgueu. Mensual, un únic pagament, es poden fer de diferents formes. Nosaltres hem proposat uns trams de mecenatge. Depenent del tram, pagues una quantitat mensual i depèn de la quantitat mensual i del tram tens accés a uns continguts diferents. Quins trams hi han per ser mecenes de vora l'aigua? Doncs el primer tram, són 3 eurets i l'hem anomenat el Bon Jan perquè tenim una cançó que diu Bon Jan, és molt guai. No es diu així, però parlem dels nois que són bonjans, com tu, que ens estàs mirant. Quin privilegi tens si et subscrius amb aquest tram del Bon Jan? Tindràs accés al contingut del nostre Discord, on podràs estar en contacte amb nosaltres i els altres mecenes i estar al dia de les novetats del grup. Et tindrem present el proper sàbat i procurarem que els auguris et siguin propicis. Això mai està res. El segon tram és Gespa Blava. Gespa Blava és un nom molt inspirador. Gespa Blava és un tram a partir de 6 euros, de 6 euros, deixem-ho així. El mateix privilegi del Bon Jan, és a dir, accés al Discord i, a més, accés al grup de WhatsApp de Vora l'Aigua, on podràs gaudir de totes les parides que vulguem penjar i compartir amb vosaltres. Estar al dia de contingut en exclusiva i participar de qualsevol cosa que s'organitzi folcativament. També et tindrem present en el proper sàbat. Què més tenim? Tenim el tram de Junta de Bruixes, en el que gaudiràs dels privilegis de Bon Jan i Gespa Blava per tan sols 11 euros mensuals. A més, podràs participar en les trobades online amb nosaltres per presentar contingut exclusiu i conèixer què en penseu de tot plegat. A més de tot això, assistir a un assaig en directe en stream cada mes amb nosaltres. I si mantens la subscripció durant 10 mesos, podràs participar en la Junta de Bruixes anual amb nosaltres 4. Evidentment, també et tindrem present el proper sàbat i procurarem que els teus auguris et siguin propicis. Dir-vos que tot això estem construint, Estem anant construint i necessitem que participeu, evidentment, perquè tot això pugui donar-se, pugui materialitzar-se. Per últim, de moment, tenim el tram del fòssil director, que són 25 euros mensuals. I en els que ens pots ajudar a posar una mica més de llum en la foscor. Tens tots els privilegis de Bon Jan, Gespa Blava i Junta de Bruixes, i a més tindràs accés a descomptes en entrades, merchandising i contingut per descarregar exclusiu per a fòssils. Com a objecte de la nostra veneració tindrem present el proper sàbat i procurarem que els auguris et siguin propicis. Com veieu, no són quantitats que estiguem dient ostres, és que amb això no puc fer res. No ens volem allargar gaire, volem que us subscriviu, que ens recolzeu, que sigueu els nostres mecenes, que compartim junts, que sobretot que hi hagi aquesta comunitat que volem crear. A què esteu esperant? Feu-vos mecenes. Nosaltres tenim moltes ganes de compartir amb vosaltres. Després, a part d'aquests 4 trams que estan marcats,
També podeu fer una aportació única i quan vulgueu. Només heu d'entrar en el link que us deixem aquí a la descripció i fer-vos mecenes. Moltes gràcies, ens veiem als propers concerts.